La Bandarra Street Orchestra és un col·lectiu de músics. Va iniciar-se amb la iniciativa d'una part dels percussionistes de Vallsamba, un grup d'aquí a la comarca, que volien muntar un grup amb ells, i d'aquí a Montblanc hi havia un grup de clàssic, una banda de música clàssica, que volien muntar una història més bandarra i ens vam ajuntar. Nosaltres teníem una batucada amb el Xemita i el David i ens va tocar un dia al Pau a veure si volien venir a un projecte nou que encara no tenia nom, però era una batucada amb pitu. I vam dir, bueno, doncs per provar anirem a fer xivat i a veure què tal. I mira, aquí estem. I aquí estem, no? I aquí estem. Una de les claus d'aquest projecte ha sigut posar una percu com la tenim ara, com la vam començar, una percu brasilera. El nostre referent principal és la percussió brasilera, amb un punt de denúncia també, no? I de reivindicar una miqueta els espais públics i la il·lusió. I evidentment per proximitat també el món de la xaranga, de València, no? I de les bandes. El vent que tenim aquí del sud, no? Això influeix. I un dia en el festival de percussió de Valls vaig veure el Pau i vaig dir pues ara vaig a dir-li que si mola i això. Què feu sense tuba? Això, crec que la pregunta va ser això. Què feu sense tuba? I dic, què fas tu que no ves? I a partir d'ahir... Jo vaig veure la Bandarra el primer bolo que vam fer. On el vam fer? El vau fer a Valls. Quin dia? El dia 6 de desembre. 5 de desembre. 5 de desembre de 2006. De 2006. 2006. I us vaig veure i em vaig enamorar. D'aquí? De l'altre. Potser el 2008 o així, 2007-2008, vam decidir posar-li jaleo, patilla i freestyle a tota aquesta moguda que hem estat fent i aquests 300 bolos que portem, pues com un concepte, no? Els espectacles que hem anat fent s'han anat desenvolupant a base del que també una mica ens demanava la gent. Ens han encarregat històries de tota mena i sempre hem anat una miqueta anant cap a el que ens sortia, no? Ens han demanat que féssim d'orquestra, d'escenari, de ballar, i tot fent pas doble i música llatina. Ens han demanat fer espectacles infantils. Ens han encarregat cluentes i apertures de festivals, campionats, de fins de temporada d'equips de futbol, fires de menjars i històries d'aquestes. Sempre ens han anat regint una mica per aquí. On era el bolo aquest? No s'ha donat, potser? Sí, no, o sí. Home, l'Artesa de Segre va ser brutal, aquell bodorrio va ser allò... Jo el primer bolo crec que vaig acertar entre 8 i 10 notes.
perquè com de cert que em vas fer, no n'hi ha ni paper, ni n'hi ha moguda, ni n'hi ha res, jo dic o valle, o pense, o però tantes coses alhora no pot ser. Me van abandonar, jo vaig entrar a la gasolinera i al sortir me'n trobo a l'autocar de la Bandarra que estava marxant. Sí, Amb un projecte com aquest, de carrer, que no estàs en escenari, per molt que s'hagis també, igualment al final sempre el que acaba demanant és el moment de sortir al carrer, no? Perquè no saps mai què et trobaràs i perquè la improvisació i el saber gestionar una situació, la gran pastanaga és la resposta del públic, no? Quan tu estàs actuant i veus que una persona de 80 anys està movent el cul, quan veus que els nens petits s'ajunten i es posen a ballar, quan veus que els pares somriuen, quan veus que un gag amb una dona implica doncs, una emoció, quan veus que un gag amb un home el fa posar vermell, quan veus que la cosa funciona és aquí, al carrer, en què veus que la gent te respon. I això és fantàstic, no? La nostra guagua, el nostre autobús, els nostres cors han estat passejant-se per Catalunya, des de dalt fins a baix, Andorra, hem estat molt per Aragó, hem estat per València també, vam estar a la Mascletà, i la veritat és que el que tenim ganes és sortir una miqueta, no?, del que seria Aragó, Catalunya, Andorra i València, i anar a llocs on la gent no ens entengui i on ens haguem de fer entendre per el que és tocar, no?, i veure la reacció del públic també a fora, i ens ve molt de gust. Llavors, com que ens han dit uns amics que el 21 de desembre de l'any que ve s'acaba el món, doncs hem pensat, ostres, o ens hi posem ja o ens agafarà el tren, no? I home, abans que peti el món, doncs intentarem sortir, no? I intentarem fer un espectacle una mica renovat, agafant el milloret del que hem fet aquests 5 anys i redimensionant-ho.